els Kens, 3 dels Kens, i amics i fills, alguns fills, vam decidir contribuir aquí al festival este. Esperem, ha passat una bona temporada, han passat 50 anys, però esperem que vagi la cosa bastant bé. Esperem també que mos ajudéssiu vosaltres, vale? Des d'aquí baix, com fa 50 anys, corejant, cantant, ballant, el que sigui, no? Vale? Ara podríem afinar un poc la veu, perquè aquí hi ha una xiqueta per aquí, que avui fa anys. No sé si en fa 30, 40, 50. Àngela Grau, on estàs? On estàs? Aquí? Va. Fem-lo Happy Birthday to you i afinarem. Preparats? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Per a ella i per a tots una cançó de Scott McKenzie, que tots la coneixeu, San Francisco dels anys 60, vale?